L'Ajuntament de Porqueres preveu licitar en els propers dies les obres de construcció de la pista poliesportiva coberta a l'escola a l'entorn. El projecte, un dels que el consistori va incloure el Pla Únic d'Obres i Serveis, va haver de ser modificat, incrementant el pressupost en més de 80.000 euros després que el període de presentació d'ofertes quedés desert, molt possiblement per la puja experimentada pel preu de les matèries primeres. A la segona licitació s'hi han presentat 3 empreses interessades i ja s'ha escollit la proposta guanyadora. L'oferta suposa una baixa de 3.000 euros respecte al preu de licitació, que era de 397.762,21 euros, i a més inclou les 5 millores que les empreses interessades podien ofertar. L'alcalde de Porqueres, Francesc Castanyer, valora molt positivament aquesta proposta, ja que permetrà disposar d'una pista totalment equipada des del principi, i explica que estan pendents que l'empresa justifiqui la seva solvència tècnica i econòmica per adjudicar les obres. Per tant, bé, com a Ajuntament dius, home, si això surt i surt bé, doncs, ostres, molt bé, perquè ja tindrem la pista acabada equipada tal i com volíem, no? Bé, ja us dic que ara estem en aquesta fase de comprovació de solvència tècnica i tan bon punt, doncs, aquesta solvència tècnica es demostri, ja s'anirà per començar. I és que el consistori li urgeix completar els tràmits quan abans millor, perquè cal iniciar les obres aquest mateix estiu. En ser una actuació que afecta un centre educatiu, es vol afectar el menys possible l'activitat escolar i la intenció és que la part més molesta de les obres, que seria fer els fonaments, pugui enllestir-se abans del setembre. Les 5 millores que inclou l'oferta guanyadora són la instal·lació d'una pèrgola per disposar d'una zona d'ombreig, la col·locació d'una tanca perimetral per sectoritzar entre l'escola i la via pública, l'equipament esportiu i pintatge de la pista, la instal·lació d'enllumenat LED per si cal fer activitats nocturnes i la construcció de la mateixa pista, ja que el projecte inicial només contemplava la coberta.